Avui estem denunciant els incidents gravíssims que s'estan produint les darreres setmanes als centres penitenciaris, incidents amb segrestos, incidents que s'han produït amb amenaces de mort, amb intents fins i tot de matar a funcionaris, amb intents de motins, amb al·legatos a la rebel·lió d'interns cap a la resta del mòdul. Això s'està produint als centres penitenciaris. I mentre els nostres responsables polítics, la consellera i el secretari de Mesures Penals, miren cap a un altre costat i neguen la evidència. Neguen que a hores d'ara els centres penitenciaris estan en situació d'alerta màxima, neguen la manca estructural de plantilla que tenim, neguen que ens falten més de 400 funcionaris que hem anat perdent al llarg dels darrers 2 anys i neguen fins i tot que hi hagin aquests incidents, ja que maquillen les estadístiques que ells mateixos pengen a la web del propi Departament de Justícia. Creiem que això és irresponsable, creiem que ens han de protegir, creiem que han de vetllar per la nostra vida i no ho estan fent. I això se suma a un envelliment de la plantilla innegable, un envelliment de plantilla que fa que a hores d'ara hi hagin centres on els treballadors, la mitjana dels treballadors és de 57 anys. Amb 57 anys de mitjana, difícilment pots enfrontar-te a un conflicte multitudinari d'interns que freguen una mitjana d'edat de 40. Doncs això és una situació que també hem de resoldre i que també, tot i no negar el departament, no avança en una veritable negociació per trobar una solució a aquesta problemàtica. El règim disciplinari que s'està aplicant també als centres és laxa. No demanem que sigui més dur del que contempla el règim actual, el reglament penitenciari, però sí que sigui dissuasori per tal de revertir aquesta situació d'increment constant d'agressions a funcionaris, increment constant de conflictes, increment constant d'inseguretat als centres penitenciaris.